Benvinguts al canal de Dr. Hero Remake, un nou canal en YouTube relacionat amb Dragon Ball i la ciència, en el que veurem el nostre món i el de Dragon Ball. Com vos estareu preguntant de què rotllo va tot això, anem a veure-ho ara amb aquest curt vídeo. Donem-li canya, xiquets! Primer, hola xiquets i xiquetes, sóc el Dr. Hero, el bigotut, i vaig acompanyar-vos durant aquest vídeo. Que no vos enganye les meues arrugues, sóc un vell molt simpàtic. Vos vaig a presentar el meu canal, però no se'l digueu a ningú, és un secret. Xxxt! El meu canal vos vol donar noves idees perquè sigueu xiquets i xiquetes més llestos i podeu presumir d'això en el col·le i sorprendre els vostres professors. Això sempre ve bé, a que sí? També vol ensenyar a altres persones coses divertides i interessants que només els xiquets podeu aprendre tan fàcil, ja que són tots molt llestos i llistes, veritat? A més, si vos agrada el que veieu, podeu contar-se'ls als pares i als vostres germans, perquè ells també siguin més llestos i aprenguen molt. A part que vegin la sèrie Dragon Ball amb vosaltres i juguen amb vosaltres com amb Dragon Ball. El canal anirà sobre una cosa. Què pot ser? Ja em recorde! El meu bigot m'ho ha xivat. És sobre Dragon Ball, la sèrie de dibuixos que tant ens agrada. D'altra banda, també parlarem sobre ciència superentretinguda perquè presumiu en el col·le de que vos la sabeu i tingueu idees divertides. És més, el canal és per a la gent de tot el món, perquè estaran diversos idiomes com el valencià, l'espanyol i l'anglès, que són llengües que es parlen en tot el món. Vaya tela, no, xiquets i xiquetes? Podem afegir que no sols és per a vosaltres i els vostres amics del col·le, sinó també per a la resta de les vostres famílies i gent que estudia. M'ajudareu, amics, a fer que això arribi a totes les persones possibles? Interessant! Tenim diversos amics que ens ajudaran en tot aquest viatge d'aventures. Aquests són el nostre amic, el Mosquit Cotilla, aquest ens parlarà de coses fanfarrones, el nostre amic, el Superordinador, aquest ens parlarà de ciència interessant, el nostre amic A16, aquest ens posarà exemples que podem fer, el nostre amic Cèl·lula, aquest ens posarà a provar tot sobre tot el que hem donat, i sense anar més lluny, el canal vos donarà vídeos cada dilluns i podreu participar amb mi preguntant-me. Encara que si voleu més coses, hauré de parlar amb els pares i mirar en el canal per a més informació. Per acabar, podeu contactar amb mi per mitjà de YouTube o per mitjà dels pares. Abans d'anar-me'n, voldria donar-vos la despedida presentant el meu fill Androide 16 o 16, que és un excel·lent ajudant. Espero que el vídeo us hagi sigut d'ajuda, encara que sé que no ens feia cap falta a xicotets científics i científiques que aneu a ser. Així que, a fins més veure!